Fotografies personals de Laura Claramunt Garriga i família, 2 de juny de 2007. Primer àlbum de fotografies de Laura Claramunt des de nena a dona, 26 de maig de 2007. Rebelde porque el mundo me ha hecho así, porque nadie me ha tratado con amor, porque nadie me ha querido nunca oír. Yo soy rebelde porque siempre y sin razón me negaron todo aquello que pedí y me dieron solamente incomprensión. Y quisiera ser como el niño aquel, como el hombre aquel que es feliz. Y quisiera dar lo que hay en mí, todo a cambio de una amistad. Y soñar y vivir y olvidar el rencor y cantar y reír y sentir solo amor. Yo soy rebelde porque el mundo me ha hecho así, porque nadie me ha tratado con amor, porque nadie me ha querido nunca oír. Y quisiera ser como el niño aquel, como el hombre aquel que es feliz. Y quisiera dar lo que hay en mí, todo a cambio de una amistad. Y soñar y vivir y olvidar el rencor y cantar y reír y sentir solo amor. Y olvidar el rencor y cantar y reír y sentir solo amor. Only you can make all this world seem right. Only you
Santa Maria de Barberà, 9 de febrer de 1951, a la nostra estimada mare. Amb el cor ple de joia et desitgem un feliç compleanys i al mateix temps que tot el transcurs de la teva vida puguem gosar-lo amb salut i felicitat, junt amb la companyia del nostre preuat pare, les teves filles que molt t'estimen, Maria Teresa i Laura Claramunt. Laura, del llatí laurus, significa laurel, llorer, i per extensió aquella que acumula saber i glòria. Simbolitza els vencedors coronats amb llorer. Fi del primer àlbum de fotografies de Laura Claramunt Garriga des de nena a dona, 26 de maig de 2007. Continuarà. Segon àlbum de fotografies de Laura Claramunt Garriga i família, 26 de maig de 2007.
són gelades, que les aigües són gelades. Fi del segon àlbum de fotografies de Laura Claramunt Garriga i família, 2 de juny de 2007, produïda per Josep Albiol Catalán.